Si arribes a Lleida en tren, només sortir de l'estació, ja t'adones que no ets a una ciutat normal. Cuidado. Els bancs no tenen forma de bancs. És que no sé què és això, no... Són especialistes en col·locar monuments i escultures a les rotondes. Què simbolitza això? No lo sé, ni tengo ni idea. Verdaderamente, pues no sé. Personalmente le gusta lo que es el monumento. Hombre, el jardín por lo menos, el césped. El césped sí, el césped sí, está claro. El césped sí que me gusta. El césped gusta a todo el mundo, esto sí, el césped. Porque es verde siempre. Que lo que tiene... Aquí han posat uns melons amb unes pedres, no sé, o potser són uns ronyons. Ronyons amb unes pedres a dins, saps allò, com quan tens pedres allò? El monument alcohòlic nefrític. Si ben bé com una rotonda, qualsevol cosa queda bé. Ara hi ha aquesta moda, però bueno, ja passarà. Una ceba rovellada. És una magrana, perdó. Una ceba no ho acaba d'entendre, una magrana sí. Vas a parar, no? Atenció al pas de vianants postmodernista. Aquí cada línia va una mica com vol. Veus? Aquesta acaba aquí, aquesta aquí, aquí en fem tres en diagonal. Aquesta és més llarga, l'altra més curta. Bueno. No sé si el que ho va pintar un artista o és que el raig que es va fotre el cafè és una mica més llarg del compte. Hemos tomado cubatas también, ¿para qué vamos a decir que no? Home, pues un capricho del concejal de turno. Patapam. Aquí hi ha un problema, que si vas pel mig molt bé, però si vas per aquí al costat, o fots els salts molt llargs o no hi ha pas de vianants, eh? Tanto, que no hi ha pas de vianants aquí. Has d'anar més pel mig. Tanto, que no hi ha pas de vianants aquí, eh? S'ha d'anar més per aquí. Este tío está loco. O sigui, aquí el que has de fer és... Moment, moment, que estic... Som al carrer Cavallers, al casc antic de Lleida. M'he trobat aquí amb uns meus cosins, que tinc família aquí a Lleida, i estàvem petant aquí la xerrada. Aquí us trobeu a les tardes i xerreu i això. Sí, amb els amics, passant el rato i mira... Deu anar bé, perquè quan us trobeu i està tot ocupat, que a vegades hi ha tots els bancs ocupats, sempre hi deu amb aquelles dues cadires que estan lliures. Heu vist mai algú assegut allà o no? No, només els ocells. Com? Si posen i demanen Coca-Cola o Fanta. Heu vist ocells fent el cafè aquí, sí? Sí, fan cafè aquí i s'ho passen bé. No saps on has arribat avui, eh? Qui li ha de la calor... Ens afecta el cop. Però que ningú es deixi enganyar. La por continua latent. Ole tu! Ole tu!